En Carles agafa l'autobús 2 vegades cada dia i pateix sovint les conseqüències dels cotxes aparcats a la parada. Si arriba l'autobús i hi ha un cotxe aparcat, simplement l'autobús no pot arramblar-se a la vorera, ja no puc baixar. Si haig de baixar no puc baixar, o l'autobús ha d'esperar que marxi el cotxe, que moltes vegades no poden. Per evitar l'incivisme d'aquests conductors, la Guàrdia Urbana de Tarragona fa aquest mes una campanya intensiva de control. Normalment la gent sempre diu que fa molt poc temps que ha parat i que ha de seguir de marxa. Però bueno, el mal ja està fet perquè en aquell precís moment pot arribar l'autobús i llavors l'ha d'estacionar o parar enmig de la calçada. La sanció per aparcar a la parada del bus és de 200 euros. El només és un minut és el que genera aquests problemes i és el que fa que una persona amb cadira de rodes no pugui baixar bé amb una vorera o que no es pugui baixar bé una persona gran o algú amb dificultats de mobilitat. I em sap molt de greu perquè mai és plat de gust multar, però en tot cas espero que aquesta campanya serveixi per millorar aquestes actituds d'incivisme. Una noia, vinga a Pitali el xòfer, vinga a Pitali, i ella ni cas, hasta va baixar el xòfer i tot. A ver, pero la gente así de fresca se mete en la parada y el autobús tiene que quedar fuera. Aquí, els agents només avisen el conductor. Lo que estoy yo haciendo es mi trabajo. Y este es el único sitio donde yo puedo recogerlo porque es que no hay un carga y descarga y está justamente la parada del autobús. Ahir, primer dia de la campanya, la Guàrdia Urbana va posar 9 denúncies.